La quartera del Forment, ell val 100 sous barcinonesos. Perquè si Deus no ens ajuda de pluja a que les naus venguen carregades de forment, lo popular i aquells qui no han de l'haver del món, hic morran de fam. Això qui som d'aquells. L'any 1428, lo dia de Nostra Senyora de Febrer, fon a lo gran terratrèmol en la vila, que es derrocaren moltes cases i durà molt. Tant que de por la gent anaven fent barraques com podien al ras, fins fon espassat. Altre gran terratrèmol hi hagué abans d'aquest, perquè jo tinc altre llibre de reduccions, i per raó dels terratrèmols i pestilències i guerres és vinguda la present vila a disminuir i despoblar-se, que segons los vestigis de les muralles velles, que jo pens, eren fetes après de les que avui són, a part que devia ser més populosa sens comparació, que avui no és.